De moments, que me n'arreconeixo de la meva ciutat. Fàcil. Literalment, fàcil. I referint-se que diguéssim el senyor Ballesteros, aquest tio de socialista no té res. Que és la mà dreta del govern central. Concretament, del senyor Rajoy. O sigui, cada vegada el senyor Rajoy, aquest senyor d'aquí, li tremola les cames, literalment. Gràcies. Ara és el moment d'intervenir a vosaltres. Com sabeu, nosaltres explicar la rendició de comptes, per tant, volem, necessitem, no?, les vostres crítiques, suggerències, valoracions, fins i tot preguntes concretes. L'únic que em sap greu, perquè el temps passa i passa molt ràpid, i disposem d'uns 15 minuts per poder abordar totes les qüestions. Per tant, el que farem serà una recopilació de totes les crítiques, suggerències, valoracions o preguntes que pugui haver, perquè després la Laia i el Jordi puguin fer una rèplica, i sí que us demanaríem, doncs, que siguéssiu breus o més breus possibles en les nostres intervencions d'uns minuts, posem per tant, si un cap jo seré aquí i prengui nota de les diferents paraules que pugui haver, potser n'hi ha d'una. Qui s'anima a trencar el gel? Animeu-vos, sisplau, ara és el moment. Jo crec que durant les intervencions han sigut molt clars, molt directes, però això no treu... Que... Però ets una mierda, la sanidad, la educación, no lo he escuchado todo, la sanidad, la educación, la gente la echan a la calle, los trabajadores estamos cada vez peor, pues, ¿qué más se puede hablar? Esto es una mierda. Pero yo demanaría que diguéssim, aixecar la mà, perquè si no això serà un mirigat, si aixecar la mà les persones que voleu intervenir, les mans. Com no arreglem vosaltres? Les persones que vulgueu intervenir, aixequeu la mà i llavors us vaig donant la paraula, d'acord? Recordeu que anem justos de temps, no pot ser pesada ni ser com. Llavors, si volem ser veus i també tractar problemàtiques que potser no han sortit a la llum, no?, pel temps, o perquè hi ha tantes matèries que a tractar que no es poden abordar totes i potser hi ha alguna qüestió que no s'ha abordat. I que l'Ajuntament de Tarragona només tenim dos consellers d'esquerra. Tenim a Lupe Pessoa, que ja és de dretes, tenim a Convergència, que és de dretes, Ciutadans, que és de dretes, i tal, que només tenim dos consellers d'esquerra. Llavors, hem de saber que el recolzament l'hem de fer nosaltres a nosaltres. Vull dir, sí que a nosaltres ens esteu ajudant molt, però per part nostra, el poble som nosaltres els que heu de veure vosaltres que ens estem reforçant en el que nosaltres creieu que nosaltres fem. Més que el poble de la veu, nosaltres ho tenim. Molt bé. Jo volia fer una intervenció quan s'ha comentat de l'espai públic, les terrasses, no són ni problemes. I ho dic des de la visió d'un nen que no ens arregona. Els nens se'ls ha apartat de l'espai públic, i no només amb les terrasses, sinó amb els curiosos cartells de qui no es pot jugar a pilota, qui no es pot anar. I en moltes places, molts llocs que són llocs perfectament possibles que hi poden jugar nens, en el qual se'ls està vetant l'estada per la visió estrictament de la vida d'un adult que ha de tenir un espai públic. I les terrasses són un gran problema, però és que hi ha moltes altres coses que també impedeixen que els nens puguin estar al carrer i puguin jugar. Que no hagin d'estar amb un oci preparat com és un videojoc o com és una televisió. Que l'oci lliure, purament lliure, que és una pilota o és una bicicleta, la gent té, bueno, i això no és una cosa d'ara, és una cosa que tenim jo de més petit, però que continua, i que això sí que és un camp de batalla, perquè un nen que sap, o una nena, perdó, un infant,
nen o nen infant, que creix sabent disfrutar sol i sabent créixer en autonomia, és un nen que després és una nena que és més crític, és una persona crítica amb el món. I bueno, simplement és això, que cada cop m'hi fixo més, que els nostres espais públics estan pensats per una vida adulta i no per una vida d'un nen. Fones, fones! Fones! Sí, bé, donar-vos les gràcies i després només hi ha una mica una pregunta sobre els jocs del Mediterrani que tot el que llegeixo la premsa no acabo d'aclarir perquè ara sent, o sigui, bueno, evidentment són una ruïna i evidentment, però si es fan tant, o sigui, si es fan de fer, ho són i si es fan, també o sigui, ara no, podem, no es poden parar els jocs del Mediterrani. Sí que es van esperar, sí. A mi m'agradaria una experiència que s'estudiés un tema de la malaltia que és el seu fet, la sensibilització social, que és una barba d'elles, però no es permetés retirar a la línia i a... Segons les quines cintes, que diuen 25.000, segons qui, jo m'he fet més des de la situació de malalt, però sense una mil persona, la majoria dona, que estem malalt, que estem utilitzats de la mà de la sanitat pública, fora de la Santa Pública, i que estem ingressats de banda, que quan anem a la capital ens maltracten de la manera més... I bueno, ja que s'han agit a l'aire i a l'aire, també es miri, perquè és que està... En altres estudis, en altres llocs, s'ha fet, s'ha mirat que, clar, quan més l'aire està contaminat, més ens afecta aquesta malaltia. No només a la sensibilitat química múltiple, que és una d'elles, i que la llarga, que és una, que comença a passar perquè la patiu també, però no per mi. Però, que fora bo, perquè també és una malaltia que afecta molt, que s'afecta a moltes persones i que estem des de tot anar a veure. Bueno, gràcies. No. Jo una cosa molt ràpida, que és una tonteria. Crec que ja ho he dit ara que fer una altra tipus de política és molt difícil, no? Perquè tens el recurs de tota la gent. Llavors jo estic molt content amb vosaltres i que ho tenen estar molt bé. Crec que és el que feu, és el que feu. I si pot ser el que feu, el que feu. Gràcies. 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 Jo també confio en altres, però s'havien d'implicar tots una mica en la mesura de poder-ho. Doncs jo. Jo faria una crida a qui vulgui aplicar-se a treballar amb això,
que ho fes, perquè penso que jo, de moment que ho podem, però seria important de tirar-ho endavant. El tema dels jocs, aquí a l'avui clar que es poden aturar, el que passa que ni tenien interès natural avui, ni ahir, ni abans d'ahir. De fet, fa no res vam presentar un estudi que va demanar iniciativa, sembla que va ser, sobre com valia aturar i el preu estava dit, sí que es poden aturar. Sí, però el tema és que se poden aturar, però no hi ha cap mena d'interès per aturar. Per què? Evidentment, doncs, perquè els jocs suposen un negoci petitó en relació al que havia de ser, perquè hem de ir abans del 2008 això, i per tant ja no té la pasta que havia de córrer, però que evidentment que de totes maneres, si vols assabentar-te els jocs per la premsa, tinguis clar que no podràs fer-ho. De què no vols assabentar-te de l'Ajuntament? No vols assabentar-te de què passa? No, que passa el problema de la comunicació. Que sempre hi ha un treball i el joc i només... Sí, no, el problema que hi detectava en això del joc és precisament el problema que hi ha comunicatiu a la ciutat, vull dir, i és així, i tot i tenir interès, és impossible, perquè coneixement, òbviament. I en quant a l'estudi que ens demanaves, que també podia sol·licitar en relació al que és el síndrome de la toxicitat, el problema que tenim és que demanem un estudi de la qualitat de l'aire, s'aprova, hi ha pressuposta de manera ridícula i ni tan sols som capaços d'aplicar aquella partida pressupostària per el que havia de servir. O sigui, nosaltres per demanar podem demanar moltes coses. Quin és el problema? Que mentre aquesta ciutat continuï manant els poders pàctics, no? Que deia ara, el problema és que a les institucions ja no hi ha el poder real. En tot cas, a les institucions hi ha qui respon als interessos del poder real. No? Llavors nosaltres, evidentment, que denunciem amb tot el que és la contaminació i sobretot la manca de legislació al servei de la gent. I la legislació final està fent en favor a les grans empreses perquè continuïn produint i continuïn emetent substàncies tòxiques amb total impunitat i amb total facilitat. No és el problema. I jo crec que la clau, i amb això crec que podríem clausurar com aquesta part donant-te ja al company Fitorúric de la professió musical, la clau és una actitud, no? Vull dir, ja no es tracta. No es tracta de que nosaltres diguem el que heu de fer, sinó que nosaltres hem de posar en tot cas el servei del que la gent vagi indicant permanentment, i si no hi ha una resposta organitzada en múltiples àmbits, però que tots vagin en una mateixa direcció, que sigui reclamar que les institucions estiguin al servei dels interessos de les grans populars, de la gent, de la ciutadania, fins que no hi hagi un teixit organitzat i combatiu i que no es deixi prendre el terç, ho tenim complicat, i aquest és el gran repte, i aquest ja avui és només una petita, un petit feedback, però nosaltres estem permanentment disposats a escoltar suggeriments, i no volem fer el fenomen finestret que deia l'Anna, que vingui gent a demanar-nos coses concretes, sempre que algú ve i ens explica un problema de donar una visió àmplia, però nosaltres doncs, estem oberts com a grup municipal i com a assemblea local a suggeriments, a propostes i a contribuir amb les nostres possibilitats a crear aquest caldo de cultiu per generar una resposta real que superi la lògica del govern de la misèria a la que estem acostumats, no? I que realment ens empoderem i reivindiquem allò que ens va portar. I la clau la tenim a tots. Com ha avançat la Laia, tenim aquí el Fito, que el Fito avui, aquí no el conegueu, tot i que és prou conegut al Camp de Tarragona, i que és artista i també és activista en diferents lluites, sobretot en la sanitària, no? I agraïm enormement la seva col·laboració. També és el que va fer la cançó de les CUP, eleccions de l'escut del camp municipal. I abans que comenci, només recordar-vos, per si voleu participar i per si no ho sabeu, que demà hi ha una xerrada al casal Sageta de Foc, que du el títol "Tot el món construïm poder popular des dels casals i els ateneus dels països catalans", al qual esteu convidats i convidades. Aquesta xerrada tindrà lloc al propi casal, que està al carrer de Nou número 11, i serà a les 7 de la tarda. Res més. Fito. Thank you.